El que veig és que en col de rotllo, aquí jo no sé si trobarà avantatjat o no. Ara que posarà un panxonet, ho posaran el panxonet. Perquè, escolta, no tu... Mireu, encara robega. Mireu, men, col de rotllo. Ja està bé, no? Tot el dia robega. Rei, què fas? Cuidar. Si no lo mantengo en forma, se baja. Ja té raó. Clar que sí. Molt bé, escolta, com va aquesta experiència? Magnífica, magnífica. Ver Mallorca y manjar Mallorca es lo que un cuiner puede desear. Es como un regalo de Reyes. Bueno, man, per exemple, d'aquesta gent de la vila, n'hi ha cap que diguis, ja sé que no m'ho pot dir així molt fort perquè ara estan tots aquí davant, que m'ho miren i m'ho escolten, però aquest té punts. No, a ver, está magnífico. Además es una cuina muy de la tierra. Muy de la tierra, sí, no, es que todo, porque este amigo que es riojano ha aportado un plato de tipo mexicano. Ah, molt bé. De la Rioja a México. Sí, y en Santa Margarida, escolta bella. No és tothom. Y las guindillas son de esas. ¿Quieres probarla? No, perquè jo t'he dit que tu no estàs molt bé. Tu no estàs molt bé i t'has menjat mi prova coent. Aubergines con tomate, magníficas. Esta chica de aquí de Senegal ha traído fideos a su estilo. De Senegal, de Senegal. Sí, ha hecho fideos con el pollo, la sopa con cebolla. También buscando también platos con materia de aquí, ¿no? Claro, un poquito aquí. Pero todo muy sabroso, sobre todo lo que están poniendo el nivel, ojo, cuidado, que nos faltan muchos pueblos y os están poniendo el nivel altísimo, Ja ho sabeu. Marta Simona, vine aquí, vine, fort, vine. La Marta, y dice que no. Claro, tú manjas y ella Clar, que no. no, ella no, perquè ella se figura això. Hola, Marta, com estàs, guapa? Jo no me deixen menjar, molt bé. No, ja, no te deixaran res? No, jo només present, jo som secatxerra, saps? I ahí vengo a menjar. I jo me quedo per aquí darrere. Fabián es el que más come. Fabián li has posat un repte, que no sé on... Man, vine, Fabián. Li has posat un repte, que si menjar un prego. Claro que sí, porque yo no me'l menjaré. Ya he empezado. Bé, són una panda, però passeu bomba, això sí, no? Sí, ell millor que jo, també t'ho dic. Per què? Perquè ell t'ha escrit Home, claro, ell se'n van amb un tàper i tot. Se'n van amb un tàper? Ella també, Bueno, aquí tothom se'n va amb tàper i ningú vol dir res. I també si mos duen un tàper si de la mirada, que són molts. Això anava a dir jo, molt bé. Granant cap a que teva. Un tàper, no? Exacte. Bé, res, Bordes, que encara tenim molta feina, vaig a conèixer aquest concursant, gràcies. I, per exemple, aquesta lota que m'ha dit que era de Senegal, ¿cómo te llamas? Kumba. ¿Cómo? Kumba. Kumba. Vamos a ver, Kumba. ¿Cómo se llama este plato? Este del plato, yassa. Nombre de Senegal, yassa. Yassa. Sí. Muy bien. Oye, ¿y esto aquí habitualmente lo puedes cocinar? ¿Encuentras todos los ingredientes o no? Sí, cocinar en mi casa, avec de pollo, acompañado de salsa de cebolla, una arroz verduras, esto del vermicelle. Ah, muy bien. Y todo lo podemos encontrar aquí también, ¿no? Sí, sí. Perfecte. Molt bé. I per aquí de sac hi tenim? Aubergines en salsa. Aubergines en salsa. I vostè nom? Maria. Maria. I sou d'aquí de la vila? Sí. Molt bé. De Santa Margalida. I aquest plat qui vos ho va ensenyar? Mo mare. Sa mare? Bona, sí. Tradició també. Sí. Així m'agrada. I doncs llavors, bé, veig que en Coldo ja ha pegat una bona mossegada. Sí, després ho podeu provar d'altres. Vinga, va. I per aquí aquest senyor de La Rioja, i vostè que té México? ¿Qué ha dejado por México? He vivido muchos años en México, pero todo es producto de aquí, de Santa Margalida. ¿Ah, sí? Sí, todo es producto de aquí. ¿Y cómo es eso? ¿Cómo pueden cuinar mexicanos Santa Margalida? Es un solomillo hecho en tiras, a la mexicana, con los pimientos son de aquí también, los chiles, y esos son unas alubias vascas con sobrasada, refritas en aceite de oliva, que están riquísimas. En sobrasada, Sí. bueno, pues allá en México lo hacen con chorizo fresco. Pero yo lo quise hacer con sobrasada porque es muy de acá. Clar, sobrasada mallorquina. No sé, què era l'altre del País Vasco? El País Vasco son las alubias. Ah, molt bé. I llavors es pruebes aquí. El solomillo es de aquí, la cebolla, el tomate, la tomatina, como dices, la tomatica, es de aquí también. Una monada. Todo es de aquí. Vinga, moltes gràcies, molta sort. Hasta las hojas de plátano son de aquí. Vinga, i per aquí tenim aquestes quatre dones que han preparat. Vostè què ha preparat? Una escalivada. Una escalivada de tota la vida. Sí. I el vostre nom? Magdalena. Magdalena, molt bé. Per aquí, aquesta senyora. Jo soc Antònia i he fet una coca amb verdura i un amb preves torrats. Que és de bo. Acompanyat I amb un de poquet de rem, ara que ens estiu. Ja l'he duit perquè ho puc provar en rem. Clar, no facis pena que ho provarem. Molt bé. I per aquí aquesta senyora? Maria. Maria, i què heu fet? Dues costelles amb un pat de tombat. Quasi res, també boníssim aquest tombet, així insistiu. I per aquí, per acabar, i de postre? De postre tarta de chocolate rellena con ganache de chocolate y crema de fresas. Ala, idò, ja ho sabeu, aquest concurs continua cercant els millors cuiners de les Illes Balears. Nosaltres estarem ben atents. Que vagi bé, fins demà.